coneixement, sinó ell té una experiència. L'experiència jo crec que és el factor que determina majorment allò que justifica una transmissió de coneixement. És a dir, al final, tot el nostre bagatge té sentit com a persones en la mesura que som capaços de transmetre. I jo crec que tenim una gran sort en aquest cas de que la pròpia experiència en l'àmbit clínic, com pot tindre el doctor, té aquesta voluntat pròpia d'enllaçar allò que ha experimentat amb uns coneixements adquirits i amb una voluntat de canviar revertir aquesta situació. Agrair que la presència i bé, espero que ho veiem. Bon dia. Tenim un quart d'hora. No, però si sap que hi ha de després, va? No, però no pateix, que ja que ve a cortina. Anirem a dinar més tard i ja està. Bé, ens mirarem d'excusar una mica, no? A veure, jo sóc aquest, Joan Martí, metge de 40 anys a Vall d'Hebron, de metge clínic, 40 anys de clínic fent gestió, els últims anys que vaig ser director de l'hospital. I a més, de fer de metge clínic, doncs sóc des de fa 30 anys del Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris, que és una ONG, és una entitat de metges, infermeres, sociòlegs, economistes, que es dediquem voluntàriament doncs, a divulgar, a fer educació sanitària, a fer formació, i tenim tres en el CAPS. Tres línies importants de treball, una salut i gènere, les diferències de gènere en salut, que la porta aquesta línia de Carme Valls, que és una endocrinòloga, i té tota una xarxa de metgesses per la salut de les dones, medi ambient i salut, que és la meva, i després una altra que és sobre model sanitari, defensar el sistema públic de salut. Quan jo em vaig jubilar, jo ara tinc 75 anys, em vaig jubilar a l'hospital als 65, fa 10 anys. I llavors vaig dir, jo no tenia una medicina privada, vaig dir, ara no començaré a fer una medicina privada, em vaig jubilar, i em vaig fer activista. Va coincidir amb el començament de la crisi, les retallades, i soc un dels fundadors de la Marea Blanca de Catalunya, de defensar el sistema públic i d'entrar al sistema públic, no? I des de llavors m'hi he pogut dedicar més, perquè ja no treballo a l'hospital i em dedico més a aquestes coses. Avui he parlat una mica del perill dels perills d'un determinat model de producció, indústria de producció i distribució i comerç d'aliments, i els perills per la salut. Aquests perills econòmics i de falta d'autonomia nacional i local, també els perills de la salut. Els aliments, tant vegetals com animals, es poden contaminar i afectar la salut d'aquestes maneres. Primer, la contaminació del medi. La contaminació atmosfèrica. Producte dels partits a l'atmosfera, de les combustions fòssils i el gasoil, les gasolines, o partits en el medi de contaminants de metalls, de compostos orgànics persistents, de pesticides, herbicides, etc. Contaminen el medi, contaminen les cadenes tròfiques, les dioxines que surten per les xumanelles de les incineradores, o les cremes de biomassa o de les cementeres, cauen en el territori, es dipositen i s'absorbeixen per als vegetals i els animals que corren per allà. Aquesta, l'ordi, la cibada, el blat, els enciams, es mengen aquests tòxics ambientals, els animals es mengen aquests vegetals i nosaltres en mengem els animals i els vegetals. No? Va passant per les cadenes tròfiques, el mateix passa al mar, amb els peixos. No? Consumir o menjar massa proteïna o
que s'espasa i tal, són baixos molt grassos, porten molts contaminants perquè ho absorbeixen en el teixit gras. S'ho acumulen en el teixit gras. Aquesta és una manera. Si contaminem el medi, a part del tema del canvi climàtic, que ho pagarem en el futur, en aquell moment ja ho estem pagant en la salut de les persones, perquè contaminem el medi, contaminem els aliments i ens ho mengem. La majoria de tòxics que entren al nostre organisme no entren per respiració, entren pocs, alguns. Entren sobretot per via digestiva. Una altra manera, que és la que avui tocarem més, és que el propi model de producció d'aliments també és molt perillós per la salut. I això és el que ens dedicarem avui més encara, no? I després també la consumació, els conservants, el transport, etc. també afecta d'una manera la salut. No? Ens ocuparem més d'aquesta segona part. No? Ja, però creiem la magnitud de la tragèdia. Un estudi, una recerca d'investigació del Miquel Porta, que és un catedràtic de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma, que van fer fa anys el seu equip agafant l'enquesta de salut que fa la Generalitat cada 4 anys, que demanen fer una enquesta de salut amb una mostra significativa de la població de Catalunya. I els pregunta com és el seu estat de salut, si ha anat al metge, si els antecedents, etc. Ell va demanar permís per extreure sang en aquesta mateixa mostra representativa de Catalunya, per treure sang i analitzar-la i comparar-la amb les dades que ens havien donat en l'enquesta de salut. I va trobar aquest desastre. Ell va analitzar amb sang dels catalans 19 compostos orgànics persistents. Entre ells, doncs, el DDT, va trobar DDT, que està produït des de fa 15 anys, o 100 metabolits, va trobar 19 compostos orgànics persistents, o perforats, o fosforats, dioxines, etc. No? Amb majors de 100 anys, ja la població major de 100 anys. No es va trobar aquests resultats. 19 compostos, la mitjana van ser 11. Tenen aquests 19, 11 estan presents en la sang. El que en tenia més en tenia 3, i els que, el que en tenia menys en tenia 3, i els que en tenia més en tenia els 19. Sobretot, més concentracions amb gent gran, perquè tinc més anys per anar-se menjant i acumulant-lo. També amb dones, perquè ho teniu més teixit gras, ho teniu hormones femenines, i això contribueix a absorbir-me i a ser dipositiu més. No? Els obesos, la gent grassa, també perquè tenés més teixit gras per acumular. I una curiositat, les dones que havien tingut molts fills i havien donat la lactància tenien menys concentració perquè el fetus les va donar, passa per la placenta els tòxics en el fetus. Això també ens ha de fer pensar en el hi ha un llibre, que és de coneixement, que explica tot això. Bueno, doncs aquesta. Ah, i després les classes socials més desafavorides, per un tema d'alimentació. Normalment la gent amb menys recursos menja més malament, menja més grasses, menys coses saludables, menys verdures, fruita, i això també ho recomanen més tòxics. Aquest estudi, en aquest moment, només es havia fet amb sang, aquests compostos, a Canadà i a Alemanya. I aquí a Catalunya estàvem molt pitjor que a Canadà i a Alemanya amb aquest tema. Amb la contaminació interna. Bueno, comencem amb aquest segon capítol de com els processos industrials de producció d'aliments són perillosos. Com va sortir el model actual? Bueno, com deia la Teresa fa un rato, després de la Guerra Mundial,
també va començar a pensar doncs, en com millorar les persones, els drets humans, etc. I vam dir, hi ha fam en el món i alguns ho van aprofitar per enganyar-nos. I hi ha fam en el món, posem-nos a produir més aliments perquè així ens podem donar a menjar. No? I va sortir el que se'ns deia la revolució verda. I per què dic que és un engany? Perquè ara veurem les conseqüències d'aquesta revolució verda. Hi ha diverses crides en aquest tema de la revolució industrial d'aliments. No? Des de autors famosos, la Marie Corbin, i aquí teniu un quadern que vam fer al CAPS, el Centre d'Anàlisi de les Sanitàries, que fa encàrrec del Col·legi de Metges de Barcelona, sobre medi ambient i salut, que el que estigui més interessant en el tema en la web del CAPS, CAPS.cat, i és medi ambient i salut, hi ha un capítol d'això que parlaré ara, no? Perquè amb bibliografia i tal. La primera revolució verda, en què consistia? Primer, amb els sistemes de regadiu, que va passar de regar o no tenir aigua, a tenir de regar i a regar per extensió, es va passar a gota a gota, a espersors, a dosificar molt l'aigua. Vol dir tecnologia per regar. Es va passar també amb maquinària i tecnologia per treballar la terra, tractors. Sobretot amb tractors, recol·lectores, recol·lectores automàtiques i tal. Es va passar a adobar la terra amb químics, en comptes de amb els fems que es produïen, amb les masies, etcètera, doncs a productes químics. Per treure les males herbes, en comptes de calar, herbicides, es tallaven productes químics que mataven les herbes. Pesticides tòxics, tots ells, els herbicides i els pesticides són molt tòxics, per matar les cuques i els escarabats, el que sigui, que es menjaven les plantes. Això era la revolució que amb així s'arribarien molts més aliments. Utilitzant, parant d'una manera diferent, utilitzant pesticides i herbicides que contaminaven el medi i les aigües, i els sistemes de conservació i de transport i la comercialització global. I el món útil també va ser revolucionat, no? En aquests camps no pot ser conservar coses diverses, com que els hem de fumigar i els hem de dur a una paret tardal, tot és molt útil. Aquí només farem pomeres, aquí només farem perseguers, hectàrees i hectàrees, o aquí farem panís o aquí farem plat. Això són les característiques de la revolució verda. Per començar, als Estats Units ja es va estendre per tot el món. Això va portar unes conseqüències tremendes. Primer, sí que va augmentar molt la producció d'aliments. Aliments, molts d'ells contaminats els aliments o contaminats els que treballaven la terra amb aquests productes. Però la fam en el món no es va acabar. No només no es va acabar, sinó que continuava augmentant. Perquè la fam no és un problema de falta de producte, sinó de disparats en la comercialització. A vegades, quan baixen preus, es llencen aliments perquè pugi el preu, es porten aliments des de la repunta del planeta perquè costa molt menys de produir, i el transport per barco és bastant barat, aquests aliments. És a dir, la fam en el món és producte polític, és un producte polític d'especulació dels aliments, de monopoli de la producció que fixen preus, i encara hi ha més gent que pateix fam avui en el món havent produït molts més aliments, no? Aliments que estan sent. I a més van comportar que per mecanitzar, fer recs gota a gota,
i el primer cultiu, moltes hectàrees per poder fer rendible aquella inversió. I això va en contra dels petits productors. Els petits productors han tingut d'anar tancant. El petit productor que produïa a casa seva, en el seu terreny, per la limitació d'ell i vendre excedents, els seus excedents, en el mercat local, això s'està acabant. S'està acabant perquè no volen competir amb preus amb aquestes grans multinacionals que tenen inversions de gran termini, de tractors, de recol·lectores, de regs, etc. No? A més, això ha anat acabant amb la producció local de quilòmetre zero i, a més, ha anat empobrint amb tot el control de termini i ha anat empobrint les terres. Ja no hi ha guarets, ja no hi ha parletxos, no hi ha. En cada dos anys deixaré un any doncs, sense cultivar perquè la terra s'enriqueixi, o que està forçada, està forçada amb productes químics, etc. Doncs, les plantes i els animals, com veurem després, poden agafar més malalties que abans perquè es força molt la producció i s'empobreix la terra. I és un moment que el que abans, ja no parlem de les oliveres, després parlarem de les oliveres. Les oliveres, hi ha oliveres de 2.000 anys, com de bona. Oliveres que van veure Jesucrist viu. Doncs el que abans era un terreny amb oliveres que podia donar tota la vida del pagès, avui dia cada 8 o 10 anys aquesta terra empobrida s'ha de tallar i plantar una altra cosa. Això, a més de contaminar, a més de no acabar amb la fam en el món, ha donat un monopoli de l'alimentació que va anar a menys indústria multinacional, s'ha empobrit el pagès local, doncs ha tingut de vendre en aquestes multinacionals el seu tros i a més estem empobrint les terres i el planeta no? I contribuint al canvi climàtic, etc. Amb el tema de comercialització i transport, per exemple, la contaminació dels barcos o dels avions. Si tu produeixes aquí i vens el teu producte aquí o al màxim a Reus, no estàs contaminant amb el transport. En canvi, si ha de venir de Centroamèrica, o de Sud-àfrica, o del sud d'Àsia, amb barcos que cremen gasoil, molt bé, amb sofre, amb contenidors de fruita i de verdures, sí que no cobra molt baix, però amb un cost ambiental tremendo de contaminació de l'atmosfera. Dic, la fam en el món no acaba, perquè aquí tenim unes dades. Aquí a Catalunya, les prestacions econòmiques, l'emergència social, que inclou l'emergència alimentària que donen els menjadors als pobres, han augmentat al voltant de la crisi de 47 milions a 131 milions, tres vegades més. Això, a Catalunya, ens hem de gastar tres vegades més de menjadors socials de la gent que no pot menjar. O sigui, la fam, la gana, no ha millorat amb la producció de més aliments, perquè és un problema polític, és un problema econòmic, no és un problema de producció. Aquí veieu concret els barris de Barcelona. Això, algunes, la inseguretat alimentària dels adults dels districtes de Barcelona, un vermell fort, són els barris que tenen pobresa alimentària. Que és tota una corona de nou barris, Sant Martí, el Besòs i la zona franca. En canvi, Pedralbes i tal, no ho tenen. I si ho comparem, això és la renda mitja per habitant en els districtes, que correspon amb l'abans. Els que passen gana són els que no tenen cèntims, per dir-ho.
no ho ha dit, tota aquesta corona són les portes, són les fetes mitges més baixes de la família de Barcelona. I els pobres passen ara, encara que hi hagi molts diners. No tenia prou amb això, sinó que va venir la segona revolució. I van dir les mateixes multinacionals en connivència i en relació amb la gran indústria farmacèutica i química, Monsanto, Bayer, etc. No tenien prou amb això, sinó que van fer enginyeria genètica amb l'excusa de noixis, en trobarem espècies que siguin més resistents, que no, que les plagues no els afectin, etc. etc. Però Monsanto, per exemple, amb el que ara ho hem comptat amb 2.000 milions, és per una herbicida que mata les plantes però fa els càncers a les persones. Totes dioxines, les famoses dioxines que n'hi ha fins a 200 fórmules diferents de dioxines, són uns productes tòxics que surten de les combustions de cotxes, de fàbriques, etc. Que és el que els americans llançaven a sobre la selva de Vietnam per matar la selva i poder veure els del Vietcong com es podrien parlar, no? Per deforestar, que és una herbicida. Aquesta deforestació de Vietnam va comportar 40.000 soldats americans intoxicats amb dioxines, molts d'ells morts de càncers, i la població del Vietnam se suposa que està mig mica de persones amb fills amb malformacions congènites, etc. O morts per càncer també, els que tenien els que els convidaven a sobre. Ara ens diuen els transgènics seran resistents a aquests herbicides. Aquesta vida transgènica, podem tirar herbicides que no ens afectaran ells, no ens afectaran ells, però a nosaltres sí, perquè se moverà en el vegetal. A part d'això, els transgènics estan molt discutits en salut, si perjudiquen la salut humana directament a ells. És un risc perquè no sabem el que passarà a modificar elements vius, no sabem com evolucionarà això, estem jugant amb la vida, no? Però sobretot, i el que sí que sabem ara, i per això ens hem de negar en el país transgènic o la soja, etc., perquè representa el monopoli en poques mans de l'alimentació al futur. Els transgènics acostumen a ser les llavors transgèniques estèrils. O sigui, tu no pots guardar el blat de moro, el pagès abans es guardava el blat de moro, el blat, però després, l'any següent, serà, en venia el 90%, però es quedaven unes llavors per tenir la producció l'any següent. En aquest moment això no pot fer-ho perquè és estèril, aquella llavor. Ara tornar a comprar a Monsanto o a Bayer la patent, la llavor perquè està patentada. I això vol dir que estàs en mans d'lligar els interessos d'aquesta multinacional. Si això es va, com deia la Teresa, no? Si això es va extenent, al final quatre multinacionals tindran a les seves mans la producció de primers del món, imagineu-vos. Ja, a veure, ja s'estan quedant, les multinacionals s'estan quedant els recursos que són de tothom. També ho deia la Teresa en el moment. L'aigua, el comú poble eren les aigües, els boscos, les pastures, els camins, això era de tots, això era de tothom, i el comú ho gestionava, no? Hi havia, sota un arbre, a la plaça, doncs, hi havia discussions, l'aigua ja s'ha encarat uns i ara te la fan pagar, escolti, això era de tothom, les pastures ja no et deixen passar, els boscos, ja no diguem abans, s'explotaven els boscos en benefici del poble, no de la persona. És a dir, s'estan quedant els recursos naturals en poques mans. Ara es volen apropiar d'altres clients, que és la salut i l'educació. La volen privatitzant perquè això és un negoci, tens un client segur. La salut és fantàstica. Els laboratoris farmacèutics el que els interessa és tenir molts malalts
crònics, però no es morin perquè encara que no tenia una cosa. O sigui, això, pensar en la salut, en medicina és malament perquè estàs donant negoci. Hem de pensar en salut en prevenció, perquè el laboratori no vol que hi hagi força de malalt. Tothom hauria d'estar malalt, crònic, i viure fins als 150 anys i que no es mori perquè si no perden clients. Aquesta és una altra discreció del concepte de salut, no? Que ens ha convengut com que salut és tenir poder amb el metge o l'enfermera i tal. El concepte de salut és una bona alimentació, un bon medi ambient, una bona vida, tenir treball, no ser pobre, això és tenir salut. L'altre és tractar la malaltia. La segona revolució no va millorar la primera, sinó que jo diria que l'ha empitjorat en un camp concentra cada vegada més la producció industrial d'aliments. I parlo no només de monocultiu vegetal, sinó també totes les granges de pollastres i de bocins i tal, amb mils de bestiar i de molt alimentats d'una manera artificialment i sense un medi natural. Ja m'he passat un poc d'or. Aquí tenia dos exemples, però per anar una mica més de pressa, només posarem el primer. El de les dioxines amb pinços enfriquits a Alemanya, no? Això va sortir. El segon també, el dels colombres, d'Egipte. Granges de pollastres i porcs clausurades el 2009 a Alemanya, ja no al Marroc o a Espanya, a Alemanya, perquè els pinsos estaven contaminats amb dioxines, amb la gent taronja dels americans. Per què? Perquè en els pinsos d'aquests animals els hi posaven a l'aigua doncs, barbaritats, restes d'altres animals, farines de resta d'altres animals, o les vaques boges, que eren això, contaminació d'una vaca que quan es volia fer un pinso, ens donaven a les altres vaques i llavors va continuar l'epidèmia de vaques contaminat aquell aliment i podem contaminar 30 o 40%.
persones, a casa nostra i amb els veïns. Això crec que té una dimensió, la globalització té una dimensió mundial. Els colombres d'Egipte ens van intoxicar amb trepsia i aquesta, aquí, a Gira. I a Alemanya van prohibir-ho, van tancar les fàbriques per acabar les granges perquè podien intoxicar tot Europa. Hi ha una altra dimensió, que no el comerç, la producció i el comerç local. Què volen fer és concretament aquests productes, les dioxines, doncs, a la pell de la pell, estèria vol dir cansament, mal de cap, conjuntivitis i irritació als ulls, alteracions sobre els lípids, les grasses, alteració del fetge, malalties cardiovasculars, alteracions neurològiques, pensa ara en part de l'alzheimer, com la intoxicació del mèdic, inclús si són molt importants les concentracions, poc. I efectes endocrins. Són cancerígens acceptats pel centre del càncer de l'Ió. Són virutors endocrins, vol dir que actuen com l'hormona femenina. Les dioxines fan l'efecte d'una hormona femenina. Per tant, en les concentracions, per tant, es produeixen disminució de fertilitat en els homes, ens estem familiaritzant. Els peixos contaminats amb dioxines canvien de sexe, tenen la capacitat de passar de mascle a la femella. Augment de càncers, la femella és donada per la meva exhaustió perquè no hi haguessin conseqüències de negocis, el tenia de retirar perquè no hi havia més càncer a la mama. Tots aquestes dioxines porten càncer a la mama, etc. Transport de la fertilitat, immunosupressor, tot això, aquests tòxics. Aquest ens el saltarem. I hem de fixar. Què fer? Què fer amb aquest drama, no? La intoxicació interna a partir d'aquest model de producció, distribució i comercialització d'aliments. Doncs l'any 2002, l'ONU i el Banc Mundial van demanar a una comissió d'experts uniforme que els van demanar aquesta pregunta. Avalueu una evolució internacional del coneixement agrícola, ciència i tecnologia pel desenvolupament. Què hem de fer per superar la gana i aconseguir un desenvolupament sostenible i equitatiu? Una bona pregunta, no? Van dir, bueno, això continua la gana del món i tal. Uns experts que eren realment experts, universitaris, i van deixar, la comissió van deixar entrar associacions de consumidors. O sigui, va ser una comissió que va treballar durant un o dos anys, amb un públic a dintre que votava les seves propostes i les seves demandes, etc. La conclusió de l'informe de què hem de fer per superar la gana d'una manera sostenible del planeta. El model dominant d'agricultura industrial intensiva està malgastant el patrimoni del planeta i posant perill el futur de la humanitat. És insostenible i no té en compte els efectes externs de la seva activitat, la contaminació del medi, l'afectació de la salut, etc. Així que cal potenciar l'agricultura orgànica o ecològica com un sistema de producció que sosté la salut de les terres, ecosistemes i de la gent. Processos ecològics de biodiversitat adaptats a condicions locals. Aquest informe recomana això. I d'aquí va començar a sortir amb més èmfasi doncs, les cooperatives de consum ecològic, l'organització de base, diríem, per fer possible això. Seria el fòbic, el que deia la Teresa, no? Això seria el fòbic. Enfront del model aquest, molt difícil d'enfrontar-s'hi perquè ja no hi ha revolucions possibles. Nosaltres, la revolució russa, la revolució francesa, ara podríem fer una revolució així. Anar a Madrid i matar el Borbó. Pots fer, matar el rei, matar el president o el govern.
però aquí s'ha acabat, no s'ha fet cap més revolució, perquè, perquè el poder no està ni en el món ni en el president del govern. El poder ara és el poder econòmic mundial, que abans hi va unir a Davos, ara ja no s'ha ni un ni reunir que està ni a Davos. És un poder difús que no pots mai imanar-lo, no? I eliminar-lo. Per tant, no hi ha revolucions ara possibles. Els estats ja no pinten res, pinten una mica amb la llei del matrimoni gay, no? Però amb coses, però no amb coses estructurals de vida. El que sí que es pot fer, a fons, a fons, primer conèixer les teves cadenes i trencar-les i des de baix anar a construir un altre món. Perquè quan siguem molts, això serà imparable. Quan el 99% de la població, que ara són precaris i no manen res i no tenen cap poder sobre la seva vida, se'n donin compte, doncs, començant per coses locals, cooperativa de producció, solidària entre els treballadors, que parin bé i tal, cooperativa de distribució, quilòmetre zero, productes de això va trencant mercats multinacionals i sensibilitzant la gent i al final aquestes classes encara lluiten cada un per el seu territori, per ser això, anarà confluint amb una altra visió del món, una altra visió de flor productiva, no? La producció d'agricultura orgànica, ecològica, que caldrà ser més competitiu, encara els preus són una mica exagerats, sumar tradició, recerca i innovació, sobirania alimentària, i democràcia alimentària, i productes autònoms, consum de l'agricultura. Penseu que a Catalunya tenim moltes possibilitats, jo quan aquesta xerrada la faig a Barcelona, amb un radi de 50 quilòmetres, té encara molta terra a Riola, al Baix Llobregat, que a més és un parc ara preservat i tal, i produeix molta agricultura. El Maresme ha perdut molta terra en urbanitzar-se, però encara hi ha, al Maresme, a Mataró, hi ha 6 cooperatives de producció i consum que subministren menjar ecològic a les escoles de Mataró i parlo del Maresme. O sigui, això ja s'ha d'organitzar i a les escoles ja els hi compren amb elles producció ecològica, a quilòmetre zero. Doncs el Maresme, el Baix Llobregat, els gallecs i el Vallès, hi ha molta terra encara. A 50 quilòmetres al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona, que són 32 municipis, totes les escoles i els hospitals es podrien alimentar. Els menjadors dels hospitals, els centres sociosanitaris i les escoles per la producció ecològica d'aquesta bolona. Ja no diguem a Catalunya, perquè en un radi de 150 quilòmetres tens totes les terres de l'Ebre, totes les terres vostres, del Tarragonès i de l'Ebre, les terres de Lleida, les terres de Tarragona i Lleida i l'Empordà. I això, jo no sé si arribaria a ser suficient per produir tota l'alimentació dels habitants de Catalunya, però almenys una part significativa si ens hi posem, si anem creant aquesta, des de baix, aquest teixit i aquesta necessitat d'aquest teixit i aquestes cooperatives per fer-ho possible. Moltes gràcies. Deia la Teresa, la amb plàster. Això és com s'ha d'anar a comprar. Això. I això. Tres de plàstics i el vasos. I això. Tenim l'ocasió per preguntar-te alguna cosa. Jo m'he permès notar les coses que sempre la vaig tindre d'una experta. I ha valgut molt la pena aquesta xerrada, en aquest sentit, perquè ha aportat informació, consciència i sobretot voluntat de canvi. Això és el que tenim. Tenim alguna pregunta? Jo
i és important això, que deia, que la voluntat de canvi no pot ser individual, sinó en la forma que hi ha d'una forma de distància, que hi ha d'una forma musical, les músiques realment, perquè hi ha versions individuals. Aquesta xapada, des de fa uns anys, com a aquest, Pàmies, va demanar amb el fill de la dos bofos, que és el Marès, amb el Marès, a fer la xapada, ella va la seva, jo la meva, em va dir, quan va acabar, vaig estrenar, escolta, vostè és president de les eleccions al Parlament. Perquè jo ho tenia per president, estava tan animat. Sí, no, jo no és una pregunta, sinó una reflexió, perquè vinc del món de l'agricultura i sí que és veritat que s'han fet molts disbarats en el tema que ho ha de la postura, això, però sí dir que hi ha unes polítiques en les que s'està afavorint que hi hagi una agricultura sostenible, que s'ha prohibit molt doncs, a nivell europeu i de per tant a l'Ocupació d'Europa, s'ha prohibit molt dels productes fitosanitaris que s'ha vist que tenien conseqüències negatives, és a dir, que hi ha una política que hi hagi una agricultura més sostenible i que a vegades no hi ha de la reflexió que potser una poma ecològica de Xile potser no és tan ecològica com ens pensem, perquè té una càrrega a darrere i que jo penso que s'ha de defensar més l'agricultura de proximitat, que l'agricultura que tenim aquí, encara que reporti el seu ecològic, s'està fent un criteri sostenible, no? Una mica l'aposta, que penso que hem de reflexionar quan anem a comprar què prevalem, no? Perquè a vegades ens ensenyem també en el tema ecològic, ja sé que en aquest pont no sé els pensaments de cada un, però sí que m'agrada fer aquesta reflexió d'aquest de pensar que penso que és important mantenir l'agricultura una sobirania alimentària i que els propis pagesos d'aquí puguin fer agricultura i que ens puguem alimentar el que es produeix aquí. No? Donem importància en això i no ens enseguem no només en l'ecològica. Això no és que millor anar cap a una producció que la és biològica. Exacte. Però sense arribar-nos. Jo tinc l'experiència de que conec molt uns pobles de la terra, de les Terres de l'Ebre, al costat de l'Ebre, concretament el primer exportador de fruita dolça a Europa, i tinc amics allà que viuen i tal, i vaig bastant. I allà tenen una cooperativa que tota la producció de fruita dolça, peça, nectarina, ara començant amb el record i passivita i tal, amb la cooperativa. La cooperativa hi treballen 150 homes, encaixant i se'n van els plàgies cap a Europa. I no creuen en l'ecologia. Això de l'ecologia mal és adonat, perquè es van allà i produeixen hectàrees i hectàrees de fruita dolça. Però tenen una enginyera de la vida que els dona per recepta. Acaba d'arribar la mosca a l'oliva, no? S'ha de tirar tants micrograms per litre amb això, en un període de seguretat de 15 dies, etc. I llavors, sota recepta, fumiguen el que calgui, procurant que no sigui un paper de tòxica, etc. I els hi fa, per operatius fan anàlisis de fulles, de terra i de la fruita, i si hi ha restes, no se'n van a Europa, perquè s'hi juguen l'exportació. A Alemanya, a Àustria i a Bèlgica els hi analitzen una altra vegada. Ells porten la via sanitària i aquí no hi ha restes de res. O restes acceptats per la Unió Europea, que són els mínims, no? Si els hi trobessin que han falsejat les vies, ja no els portaria més. Per tant, s'hi juguen molt, i diuen, o sigui que no fan agricultura ecològica, però fan agricultura sana. No, a partir de nivell europeu s'ha regularitzat molt i s'han prohibit molts productes. Això hauria d'estendre, que tot va haver-hi molt de criteris molt. Però, si em creiem que, en certa mesura, a partir del sector de biocomerç, que molt del context en el qual s'estructuren els productors estèrdics, hi hagi
que la situació possiblement és un apoderament i un consum de proximitat, però el meu fons polític també ha de canviar. Sí, jo crec que aquí hi ha una raó que s'ha de votar pel canvi. I hagués estat que hagués presentat a les eleccions d'aquí de vegades, perquè hagués sigut una opció de canvi. No, però que sí que és veritat que hem de mantenir el territori per poder continuar, perquè no ens passi com altres llocs, no? Que han fet servir el territori per una altra cosa i llavors la gent del territori és mala gana, perquè no hi ha rostre. Això va passar, per exemple, a Argentina. És un valor que hem d'anar. Un mar de taxació a l'exportació del vacú perquè la gent consumís vacú a Argentina. Jo no sé si aquí a Espanya o a Catalunya consumirem tant el que ve de Marroc o de l'Àsia i tal, la seva qualitat sanitària. No sé si som tan rígids com els Els distribuïdors, els empresaris, no són marroquins, són nostres. Ja, ja, ja. La botiga tenim altres, la paella romana. Per tant, és el que dèiem, si nosaltres no comprem producte que no sigui local, reduirà. El que vinc aquí és que la preferent, ja la que tinguem en el debat i llavors... El que és evident és que dintre el context d'etiquetatge, que jo si una empresa d'aquí, doncs clar que el producte me'l puc fer venir d'on vulgui. I el condicionament aquest, diria, és una qüestió política, al final. És una qüestió de voluntat política de bloquejar aquesta acció. I clar, mentre es mani qui mani, aquesta voluntat política no hi és. Però és que hi ha tots a l'origen, a l'alimentació, i jo si veia una botiga i no hi ha l'origen, faig un full de reclamacions i dic que hi ha d'haver l'origen. Que després m'enganyi, ja és un segon engany, però almenys hi ha d'haver l'origen. Si jo veig l'origen, el que sigui decidiré si el puc produir. El producte manufacturat, per exemple, ningú hauria de consumir el producte manufacturat, ningú. Perquè el propi condicionament de mantenir el producte, perquè és conservat, perquè ell va... I és més, a mi la gana està amb tots ous són a les fruiteries. Quan un producte el tinc el dilluns a un preu i el mateix producte el tinc el divendres a un altre preu, aquella degradació del producte més tòxica, però aquesta no la tenim. I aquesta és biològicament acceptada per tothom. Sí. M'entén? Perquè clar, produeixo el consum que veia consumint, i això potser és més un factor tècnic, però al final consumir el dia que cada fluelada o consumir al cap de 10 dies, que hi alimenta una traçabilitat, una degradació que té toxicitat. I això també... Potser té menys toxicitat perquè s'han matat els fitos sanitaris. Quatre, perquè... Sí, té més o menys. Per acabar, si em permetem fer una mica d'estrictis polític, ja que ha sortit el tema de les eleccions, a mi m'han demanat dues vegades i m'he presentat a les eleccions. Després de molts anys després, a les eleccions a Catalunya i a l'Ajuntament de Barcelona, he presentat dues vegades el penúltim o el penúltim de la cua. Perquè, escolta, tu que de sanitat, tu que ets un activista i tal, ho has presentat amb una cosa, a les comuns. I ara ja fa dos, això, ja és el molt gran, ja no ho he presentat, però... Vaig fer cas en aquest senyor de... Demà de nit. Així que és difícil. Moltes gràcies. Donem una petita pausa.